Aquest és el pont d'entrada al túnel de les Dues Valires que s'ha ensorrat aquest matí a Andorra i ha atrapat els operaris que hi estaven treballant. Sota la runa hi ha 3 morts, un ferit i un desaparegut. Hi ha 6 ferits més en diversos hospitals. I el cas és que el mal temps i l'arribada de la nit estan dificultant les tasques de rescat. Tots els esforços es concentren ara en alliberar un dels operaris que s'han pogut localitzar sota la runa i que està, pel que sembla, ferit. Eva Clausó, s'ha aconseguit alliberar-lo en aquesta hora de la nit ja? No, encara continuaria atrapat aquí en aquesta estructura metàl·lica. Estaria atrapat de cintura cap avall. Per tal que no patís hipotèrmia, li han portat unes estufes i també mantes, però la tasca per rescatar-lo és bastant dificultosa, ja que l'habitacle és molt petit i no hi poden entrar tots els efectius d'emergències. Hem de dir que aquí encara continuaria sense estar localitzat una tercera persona. Serien en total 3 morts que estarien aquí dins, que estan localitzats però que no s'han tret, una altra persona, un altre treballador que estaria aquí, que no se sap si està viu o mort, i aquest altre 5è treballador, que és el que estaria ferit i que encara no han pogut rescatar. A més, també en tot aquest tràgic incident hi ha 6 ferits més, 5 que es trobarien a l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell en estat estable i un 6è hauria estat traslladat a l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Hem de dir que els fets han passat cap a 3:15 del migdia, quan aquesta plataforma metàl·lica que ha d'unir les parròquies de la Massana amb Encamp s'ha esfondrat. Els 35 treballadors que aleshores estaven treballant estaven col·locant formigó i encara per causes que es desconeixen s'ha esfondrat. 11 haurien caigut al buit. Hi ha hagut roda de premsa aquesta tarda per part del secretari d'Estat, Bruno Bartolomé, i ha dit, en tot cas, que no se saben encara les causes. Després també, una hora més tard, cap a les 6 de la tarda, hi ha roda de premsa del cap de govern d'Andorra, Jaume Bartomeu, que és el que ha confirmat quins són els ferits i també les víctimes mortals. 6 persones hospitalitzades més una persona en curs de rescat fa 7. Mantenim una persona desapareguda fa 8 i hi ha 3 víctimes mortals a hores d'ara dissortadament. Totes les persones accidentades fins a espera de conèixer la identitat de les que no hem pogut trobar són de nacionalitat portuguesa. El que és evident és que una part de la bastida s'ha enfonsat, estaven fent una feina de formigueig, llavors no podem avançar-nos. Hi ha una investigació que segurament, tenint en compte que hi ha hagut víctimes, serà molt feixuga i molt complicada, per tant no ens podem avançar a donar cap xifra, ni cap dada, ni cap possibilitat de saber per on ha vingut el desastre. Hem de dir que aquesta tarda s'han atensat aquí molts familiars i també amics i companys, tant dels ferits com de les víctimes. S'ha instal·lat un gabinet de crisi a l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell per donar assessorament psicològic a totes aquestes persones. Han pogut parlar amb alguns testimonis, tant dels que han pogut sortir d'aquest sinistre com dels que han quedat atrapats. En la obra tenía solo a mi marido porque mi cuñado hoy no fue a trabajar. Tenía que ir a buscar a su familia. Y lo que sé, me llamó a las 11:30 que en mitad de la puente se había caído, pero que él estaba bien, que no le había pasado nada a él. Es lo que puedo decir. Y no sé, que ahora mismo no lo dejan salir la policía porque tiene que ayudar a los bomberos a sacar los cuerpos. El señor nos comentó que tenía que ir a esta obra. Entonces, claro, comuniqué a mi hermana a ver si realmente su marido estaba a trabajar. Y ella me dijo que sí. Bueno, si te dicen que sí, pues tú más o menos calculas algo. Y sí, llamé a mi hermana y me dijo que estaba debajo de los ejos. Ahora estamos esperando a ver si nos dicen alguna solución o algo. El gabinet de crisi ja ha dit que pensa continuar treballant fins que rescatin tant les 3 víctimes mortals que es coneixen, com aquest ferit que encara està localitzat però que no ha pogut ser rescatat, com també d'aquesta altra 5a persona que està desapareguda i no se sap si està viva o bé està morta.